Quan sentim parlar del card marià, el primer que ens va al cap, segurament, són aquells suplements per al fetge que trobem a tot arreu. Però i si us digués que darrere d'aquesta imatge de remei natural s'amaga una història molt més enrevessada? Una història de menjar oblidat, de records d'infància i fins i tot d'un costat fosc. Doncs vinga, anem a descobrir-la. La majoria el coneixem així, oi? En forma de càpsula. Però a l'altra banda, què tenim? Una truita. Sí, una truita de card marià. Aquesta simple comparació ja ens posa sobre la pista. La planta que molts veuen com un remei, o simplement com una mala herba, en realitat amaga un passat culinari sorprenent que ha quedat totalment tapat. I atenció, que no estem parlant de cap invent modern o d'alta cuina. No, parlem d'una recepta tradicional, de les de tota la vida arrelada al saber popular. Ara veurem com una planta que normalment evitaríem per los punxes pot acabar sent la protagonista inesperada d'un plat ben bo. El procés, de fet, és més fàcil del que sembla. Un cop tenim les tiges, les penques, la clau és senzilla, treure'n bé les punxes i les fibres. Després, es bullen un quart d'hora per estovar-les. I a partir d'aquí, doncs, la màgia de qualsevol truita. Un bon sofregit amb ceba, s'hi tiren els ous batuts i, llestos, directe a la paella. Així de senzill. Però aquesta truita és només al principi. El card marià és un exemple fantàstic del que anomenem plantes oblidades. Penseu-hi, són plantes que avui dia mirem i diem «això és una mala herba», però que abans eren una part fonamental del rebost i de la cultura de molta gent. És que la seva versatilitat és el que sorprèn de veritat. No només s'aprofitaven les tiges, no. Les arrels, vinga, rostides. Les fulles més tendres, les plàntules, perfectes per a l'amanida. I fins i tot els caps florals, les anomenades carxofetes, es menjaven com si fossin carxofetes petites i silvestres. Vaja, que se n'aprofitava absolutament tot. Aquesta frase de la Rosa Pons m'encanta, perquè ens connecta amb una part molt més humana. Menjar-se les carxofetes no era només per alimentar-se, era un joc, una cosa de nens, un passatemps, un record que demostra la connexió tan bèstia i tan natural que existia amb aquestes plantes. D'acord, deixem la cuina un moment i anem a la faceta més famosa del card marià, la que de fet ho ha eclipsat gairebé tot. Parlem de la seva gran reputació com a protector del fetge, un remei que ha conquistat les prestatgeries de mig món. El secret, diuen, és aquí, a les llavors. Contenen una substància anomenada silimarina. Aquest és el component estrella, el que s'extreu i es ven a tot arreu, basant-se en la creença tradicional que protegeix el fetge. I és justament aquí on la història es comença a complicar i es posa molt, molt interessant. Clar, aquí tenim la pregunta del milió. D'una banda, segles de tradició i una creença popular enorme, de l'altra, el laboratori i el mètode científic. Què passa quan xoquen? Doncs prepareu-vos, perquè el resultat potser no és el que molts esperen. Vinga, anem a veure què diuen els estudis. Posem la creença popular davant del mirall de la ciència, per veure què passa, per veure què en queda. Bé, això és demolidor. Una publicació de referència, després de revisar-ho tot, conclou que no hi ha proves clíniques sòlides que demostrin els efectes medicinals del card marià. Hi ha un abisme, un salt enorme entre la percepció popular i el consens científic. I no et diu qualsevol. Una organització tan important com Cancer Research UK reforça aquesta idea. El missatge és clar. Escolta, potser sí, potser no, però ara mateix no en tenim ni idea. Cal investigar molt més i millor. El més irònic de tot és que la seva faceta més famosa, la de suplement, és justament la que té menys base científica. Però quan semblava que ja ho havíem vist tot, resulta que encara hi ha més, perquè el card marià no és només un remei sense proves. Resulta que també té un costat, diguem-ne, fosc, una cara poc amable que el converteix en una planta plena de contradiccions. Un dels problemes més greus és que pot ser verinós per al bestiar. La planta xuca molts nitrats de la terra. Quan una vaca o una ovella se'n menja una bona quantitat, aquests nitrats, dins l'animal, es transformen i impedeixen que la sang transporti oxigen. Bàsicament, és com si s'ofeguessin per dins. Però no només és tòxic, és que a més és un conqueridor. Tot i ser d'aquí, del Mediterrani, ha fet les maletes i ha invadit mig planeta. És una mala herba superadaptable i on arriba la lia, fins al punt que pot canviar les dinàmiques naturals dels llocs, com per exemple la manera com es produeixen els incendis. I compte, que per a les persones també hi ha alguns avisos. La planta té bastant àcid oxàlic, un compost que pot ajudar a formar pedres al ronyó.
Per tant, qui tingui tendència a patir-ne, doncs millor que vagi amb peus de plom i en moderi molt el consum. I ara agafeu-vos fort, perquè això és el súmmum. El perill no està només a la planta del camp. S'ha vist que les mateixes pastilles que es venen poden estar contaminades, amb unes coses anomenades micotoxines, que són verins produïts per fongs. Contaminació justament en el producte que es ven per millorar la salut. Té nassos, la cosa. Llavors, recapitulem. Com pot ser que la mateixa planta sigui un menjar, un remei dubtós, un verí per animals i una plaga mundial? Sembla un trencabloques, oi? Doncs vinga, anem a juntar totes les peces. És que ho té tot. És un aliment que ja no recordem. És un joc de quan érem petits. És el suplement de moda que la ciència posa en dubte. És un perill per al bestiar. I a sobre, una espècie invasora global. Totes aquestes cares en una sola planta. És brutal. I al final, potser la gran lliçó és aquesta. La història del carn marià ens recorda que allò que sovint maspresem, allò que anomenem mala herba sense pensar-ni més, pot amagar un món sencer, un rebost silenciat i una història d'allò més complexa. I tot això fa pensar, oi? Si una planta tan comuna com aquesta té tants secrets i tantes contradiccions, quantes històries més deuen estar amagades a les plantes del nostre voltant, a les que trepitgem cada dia? Potser només cal canviar una mica la mirada.